veure futbol femení. El futbol femení del Barça comença una nova temporada i una nova etapa. Les noies de Xavi Llorenç s'han convertit en un equip de futbol professional. Què comporta això? Que les noies aprofitaran la major part de la jornada per entrenar-se al mateix nivell i amb les mateixes condicions que el primer equip. D'aquesta manera aconseguiran la forma física idònia per assolir tots els reptes que es plantegen per aquesta temporada. Ens acostarem a aquest equip per conèixer el seu dia a dia a partir d'ara, però ens ho explicaran elles mateixes. Sobre les 8:30 arribem a la ciutat esportiva, 8:30-9 és l'hora de convocatòria. Hem de firmar el full d'assistència. Una vegada hem firmat el full d'assistència podem anar a buscar la roba. Quan tinguem la roba anem al vestuari, tenim uns 20 minuts o així, més o menys ens que ens canviem, pentinar, etc. I ens anem a esmorzar. El desayuno es bueno y la comida también es buena porque tú cuando llegabas a tu casa después de un entreno, bueno, era más que nada la cena, pues tenías que pensar en qué te tenías que hacer, el tiempo que gastabas en hacerte la comida y ahora no, es llegar y tienes todo preparado y entonces eso es un beneficio para todas. Tenemos la dietista com té el futbol professional i el rigor aquest de les tres àpats que hi ha diaris, pues dos ja els fan aquí a la Masia. Després el tema d'entrenar pel dematí suposa que el descans per la nit és sagrat. No tenen tot el dematí per descansar, o sigui, han de descansar per força la nit. No vol dir que surti, sinó que a les 12 o 1 has d'estar dormint. Fins ara, com fins a la tarda no entreno, pues, et poden donar les dues, les tres a casa tranquil·lament i ja m'aixecaré el dia següent. És el rigor, l'estricte... rigor que portarem d'horaris, d'alimentació i de descans, i això a la llarga és una gran millora. Esmorzem i tornem al vestuari, tornem a tenir una mitjoreta, que seria l'hora, el temps d'anar entre el fisio, la gent a rentar les dents, et canvies i tot, i després ja o bé tenim la xarra o bé ens anem al gimnàs, depèn del que vulguin fer els entrenadors. Després anem directe cap a l'entrenar i bueno, estem entrenant, crec que és una hora i mitja, potser una mica més o una mica menys, depèn també dels exercicis que fem. Ens dutxem, tenim també el mateix 20 minuts o així i anem a dinar a la Masia. I una vegada que hem de dinar a la Masia, doncs ja està. Cadascú cap a casa seva i fins l'endemà el mateix. Bueno, nosaltres estem molt contentes perquè nosaltres començàvem a entrenar anys endarrere, entrenàvem cap a més tard, sobre 8:45, i sortíem tardíssim de la ciutat esportiva. L'any passat vam millorar en l'horari, entrenàvem sobre 5 i sortíem abans, a les 7 i algo, que ens donava temps també a fer-nos el sopar, i sopar una relativament normal, que no eren les 11 del vespre. És que el canvi ha sigut molt, o sigui, molt, molt gran, perquè nosaltres estem molt contentes del fet de no haver-te de llevar, anar a treballar, anar a estudiar i després, vulguis o no, sempre vas a l'entreno i vas més cansat, perquè ja portes tot el dia que has estat pues, fent coses i ara és llevar-te, vens aquí i ho tens tot. Luego también el horario de mañana, que se ajusta más a los partidos que nosotras jugamos en la liga, que son a las 12 de la mañana, y que eso también, pues al final el cuerpo se acostumbra y no es lo mismo entrenar a las 10:30, 11, que entrenar a las 8:45, como entrenábamos hace tiempo. Han canviat coses, de que cada vegada som més gent i tenim moltes més coses, des dels GPS que ens estan marcant la Berta, que és la preparadora física, els vídeos, l'entrenador de porters, el Ventura, que és el segon, que li dona un cop de mà amb el Xavi. Clar, és que nosaltres el canvi el notem, potser no es veu a fora, però nosaltres sabem que estan més a sobre nostra, que ens tenen més controlades i això ens ajuda també a nosaltres a millorar les coses. Nosaltres vam començar, quan jo i Jerry estàvem entrenant als camps de sobre el mini, que són els annexos del mini, que és crec on està entrenant l'escola ara o així. Nosaltres arribàvem i érem com moltíssimes canviant-se en un vestuari, que era, crec que hi havia A, B i C, inclús es canviaven el mateix vestuari del ministeri, que tampoc són tan grans, totes allà dintre i després sortíem cadascú a entrenar i després haver-te de dutxar totes allà dins. Entrenábamos en l'Hospital Endor, que es una instalación que está en Barcelona, en un césped natural, pero que las condiciones del campo no eran las más idóneas, y hasta que empezamos a venir aquí a la ciudad deportiva.
que també, bueno, clar, al final estàs amb molta més gent. A l'Hospitalet Nord hi ha gent que hi ha el gimnàs allà i entrena, hi ha molta més gent. Sempre o els que corren per la pista, no estàs tu sol i al final pues, sempre pot passar qualsevol cosa. Y bueno, el año pasado teníamos los famosos barracones y ahora disponemos de un vestuario en condiciones para nosotras, que es un gran paso. Entrenàvem més tard, però bueno, ja estàs a l'estat esportiva, tens el teu vestuari que ens canviem als barracons, però clar, imagina't, canviar-te totes juntes, passar a l'Hospitalet Nord, que és un gimnàs, als barracons, per tenir un vestuari normal, pues, amb això ja tenim un gran canvi, només t'estic parlant del tema dels vestuaris. Nosaltres estem molt contentes que el club hagi apostat per nosaltres i intentarem donar-li això amb títols i que les coses ens vagin bé. Bueno, les companyes, al final, nosaltres, les que portem aquí més temps, sempre diem que al final hem arribat 3 o 4 que portem molt de temps aquí, però que també li donem les gràcies a totes les altres que van estar, que al final estàvem lluitant per això. Elles no ho han pogut viure com ho estem vivint les que estem aquí, però nosaltres sempre els donem les gràcies perquè al final estaven allà quan potser no era tot tan maco. I les que han vingut noves crec que ens han donat moltíssima il·lusió. Nosaltres fa 4 anys que estàvem guanyant i sí que tenim ganes de guanyar, evidentment, sempre tens ganes de guanyar, però quan ve algú nou que no ha guanyat res i que ho vol tornar a guanyar, pues, et contagia aquestes ganes de guanyar. Nosaltres en tenim moltes ganes, però amb la il·lusió que porten encara en tens com a més. I llavors això t'ajuda a seguir creixent perquè veus que, bueno, que encara ens queden coses per fer i si seguim guanyant i podem millorar encara més, pues nosaltres pues és el que volem. La gente nueva al final tienes que mirar un club nuevo, cambia mucho del club del que vienes, las instalaciones, los horarios, te tienes que adaptar a todo, pero bueno, en eso estamos todas también. Y nada, yo creo que entre todas les ayudaremos a que la adaptación sea buena. Sí, bueno, la que els hi passa normalment a la majoria quan arriben aquí, que no és una en concret, és quasi bé tota, és quan els hi diem, sobretot, hi ha coses que no es poden fer, estàs a la esportiva, estàs al Barça, tens una imatge i no pots fer el que vulguis, no pots venir amb xancletes a entrenar perquè et poden portar problemes als peus, que després són amb el que tu entrenes, el tipus de roba, les gambes Nike, totes aquestes coses. Les hem de controlar i clar, amb elles és el més difícil. Nosaltres tenim multes, les posem nosaltres, i totes diuen, hòstia, si és que no em faré ni una, saps? Però al final s'acaben acostumant. Nosaltres tenim les multes no per fer un recorde de diners, sinó perquè més o menys tothom segueixi la mateixa línia. I llavors amb això és el que més els estranya, que als altres llocs no ho tenien i aquí sí que ho fan. Sí, la verdad que al principio parece, pues hay cosas que a lo mejor no estás acostumbrada a hacer y aquí pues no puedes hacer o hay multa por esto, por lo otro y llegas y dices, te asustas un poco, ¿no? Pero bueno, es normal, aquí ya pues eso, tienes unas condiciones muy buenas y te tienen que exigir y es totalmente razonable y bueno, es verdad, tienes que acostumbrarte, pero yo creo que te acostumbras fácil y vamos, totalmente normal. El cuerpo médico, las instalaciones médicas, las instalaciones deportivas, la verdad que yo no he visto cosa igual y estoy contentísima con todo lo que me he encontrado aquí. El equipo me ha recibido genial, además somos muchas nuevas y eso hace que, no sé, que ellas también estén más atentas y con más cuidado a la hora de, pues, para integrarnos y eso. Y creo que hay un grupo estupendo, de momento no hay ningún problema y creo que eso nos va a hacer jugar mejor y poder luchar por grandes objetivos. Y en ese sentido, pues muy contenta, tanto el cuerpo técnico como las jugadoras me lo han puesto muy fácil. Las compañeras muy, muy, muy bien, creo que el grupo humano es muy bueno y creo que gracias a eso y gracias a la unión del equipo se pueden conseguir grandes cosas, los objetivos sobre todo. Set noves cares tindran guany l'equip. 5 han marxat de la disciplina blaugrana, a més de Vicky Losada, que va deixar la plantilla després de l'eliminatòria de Lliga de Campions. L'asturiana Irene del Río és una de les cares noves d'enguany, jove migcampista esquerrana procedent de l'Oviedo Moderno. Tècnica depurada, hàbil i amb clara vocació ofensiva, és una de les apostes de Xavi Llorenç per l'actual curs. Arriba precisament per ocupar el lloc que deixa la jugadora de Terrassa, ara a les files del Arsenal. Sandra Paños és la segona, portera procedent de Llevant i internacional. Experiència sota pals per agafar el relleu de Chesley Arsrud, que no ha continuat a Can Barça. Olga García és davantera, també procedent del Llevant. Es mou molt bé per a qualsevol de les tres posicions del balanç ofensiu.
va marxar fa dues temporades del club i torna ara per agafar el lloc que deixa Sònia Bermúdez. Patricia Guijarro és una altra de les apostes de futur. Internacional espanyola sub-17, arriba procedent del Collerense Balear. Caràcter i determinació sobre la gespa, jugadora que, tot i la seva joventut, és d'aquelles que, com es diu, es posa l'equip a l'esquena. Bàrbara Latorre és una de les altres futbolistes incorporades. Procedent de l'Espanyol, extrem en velocitat i habilitat per ocupar la plaça deixada per Marta Corredera. La novetat a nivell europeu és la portuguesa Andrea Norton, que arriba des del Cesarense de Portugal. Davantera polivalent que va ocupar el lloc que deixa l'equip la sevillana Willy Romero. I finalment destaquem la presència de la basca Anne Vergara, migcampista defensiva, pivot amb experiència als camps de Zubieta, jugadora que ocupa la plaça deixada per Virginia Torrecilla al mig camp blaugrana. Sandra Paños per mi és la millor portera d'Espanya i crec que junt amb la Laura Ràfols tenim la millor porteria d'Espanya, perquè tenim tant una portera com una altra que ens donen un gran nivell i estan capacitades per jugar tant a la Lliga com a la Champions. El tema de l'Anne Vergara és una jugadora competitiva, guanyadora, que fa uns quants anys que no guanya res, que és molt polivalent, pot jugar en qualsevol posició de darrere, més la del mig camp, té molt caràcter i és molt guanyadora. La Patri Jarró és una jugadora de 17 anys, amb un gran futur i jo crec que serà de les jugadores més importants aquí a 3-4 anys dintre d'Espanya. La Irene del Río és una jugadora amb molta qualitat, molt ofensiva, molta visió de joc. La Bàrbara Latorre és una jugadora que ens pot aportar moltíssim davant, té gran finalització, és ràpida i l'únic que necessita és confiança dintre del grup. L'Olga és una jugadora molt potent, que té molt gol, que ja ha estat amb nosaltres moltíssims anys, ha estat 2 anys al Llevant i ara ha tornat. L'Andrea Norton és una jugadora portuguesa amb molta mobilitat, molta arribada, molt joc d'equip, molt llesta, que ja estima que està lesionada, però quan s'incorpori al grup també ens donarà moltíssim. Això són els fitxatges nous i després tenim aquestes 4 jugadores de la sub-19 que estan al B, que són les dues canàries, Sandra i Andrea, que ens donaran moltíssim, les dues germanes Garrote, que també són molt competitives i molt guanyadores. O sigui que crec que tenim una gran plantilla, moltes possibilitats i que les baixes no les notarem a faltar. Yo creo que Xavi lo ha hecho muy bien, que ha dado un paso que ha hecho que el femenino crezca dentro del club, porque antes la sección femenina no estaba dentro del club y con la llegada de él se introdujo en el club y cada año él ha estado luchando pues porque nosotras consigamos más cosas, tema vestuarios, tema instalaciones, y ahora ha conseguido que seamos profesionales, cosa que también el hecho de ganar las ligas, jugar Champions, eso hace que tu puedas al final mejorar, pero creo que el míster ha tenido un papel importante en eso. Bueno, amb el Xavi vam començar ara fa pues això, 10 anys i bueno, ell ho tenia molt clar. Ell, jo me'n recordo que ens deia, sí, guanyarem lligues, guanyarem la Copa de Reina, i nosaltres ens el miràvem com que vam dir, si amb prou feines estem aquí, però no, ell hi confiava molt i al final el segueixes i dius, bueno, si ell hi creu en nosaltres, si, per què no ho fem nosaltres també? Mira, jo arribo aquí fa 10 anys amb el femení i ja m'assegura tothom, tant dintre del club com a la Federació Espanyola, que tenim un equip per baixar, perquè a més era començar de zero, amb moltes incorporacions de la base, molta gent fora i canviar una mica les dinàmiques que portaven. La primera temporada baixem a Lliga Nacional, que és el que és ara segona, però ràpidament pugem a primera i ha sigut un pas a pas de créixer. Primer quedaves entre les 8 primeres, després quedaves entre les 5 primeres i ja mica en mica anaves arribant a disputar la Copa Catalunya i a guanyar la primera Copa Catalunya. Després ja guanyar la primera Copa de la Reina, que per nosaltres ja era un somni, era un objectiu que mai havíem previst. O sigui, això de guanyar per nosaltres era molt diferent. Però ja són moltes copes a Catalunya, crec que són 6, 3 copes a la Reina i 4 lligues seguides. O sigui, tot això, ja et dic que quan començàvem, ni els més optimistes pensaven que arribaríem a això. Me enteré a lo largo de los años que el míster dijo que el primer año descenderíamos y que de ahí en adelante llegaríamos a ganar ligas. Y realmente dijo los años en los que iba a pasar todo y lo acertó. Aquest equip és el nou Dream Team del Futbol Club Barcelona.
Si l'equip de Valero Rivera primer i el de Johan Cruyff després van assolir aquest pseudònim, les quatre lligues consecutives guanyades per les futbolistes de Xavi Llorenç és quelcom que ben pocs cops s'ha produït a la història del club. Després d'uns anys on l'equip inclús va jugar a la segona divisió del futbol femení espanyol, la feina brutal de Xavi Llorenç i el suport de les diferents directives van fer que l'equip tornés a disputar la Superliga femenina cap al final de la primera dècada del nou segle. La temporada 2011-2012, per situar-ho millor en el temps, l'última de Pep Guardiola com a entrenador del primer equip, les noies de Xavi Llorenç van assolir la primera de les quatre lligues. Ni l'Atlètic Club, ni l'Espanyol, ni el Llevant o el Rayo Vallecano, els grans equips del futbol femení espanyol, van poder sumar més punts que les joves noies encapçalades per Llorenç. Un entrenador que al llarg de la seva dilatada carrera com a tècnic va entrenar a bona part de les actuals estrelles mediàtiques del club, inclús en la seva època de cadet, a un jove argentí de nom Leo i de cognom Messi. La segona lliga ve marcada per un partit jugat a Sant Mamés, on l'Atlètic només havia d'empatar el partit per tornar a ser campiones de lliga. Amb un antic estadi de la catedral amb més de 35.000 espectadors, el Barça va acabar guanyant per 1-2, un partit on tot estava preparat perquè les bilbaïnes guanyessin el títol. Perquè el mes de febrer estàvem a 11 punts de l'Atlètic Club i ningú pensava que guanyaríem la lliga, ni jo tampoc. Però bueno, arriba la sort de fer les coses bé i l'última jornada tu jugues tot a un partit, només val la victòria. El camp rival, amb tanta gent, si trucar al xofer de l'autocar i que baixés i portés a l'autocar a darrere la porteria, però crec que són els minuts més intens i més difícils i més de patiment que he viscut en, una banqueta. En els dos últims anys, la superioritat de les blaugranes ha estat absolutament letal. Les lligues de les temporades 2014 i 2015 han suposat un camí plàcid en teoria, però complicat perquè equips com València i sobretot l'Atlètic de Madrid han pujat el llistó de forma espectacular. Tot i això, les blaugranes han estat campiones i han tingut com a referència numèrica moltes jornades per davant amb el títol a la butxaca i rebent el passadís de campiones. Assolir la cinquena lliga és, entre d'altres, el gran repte d'aquest nou equip de Xavi Llorenç. Doncs ell ens ha anat donant com la mentalitat aquesta de si es pot guanyar, és un entrenador molt exigent, però això t'ajuda a ser-ho tu també, perquè ell t'obliga que tu t'estiguis exigint. Llavors, el que he fet és molt de treball, ens va costar guanyar la primera Copa de la Reina, que va ser la primera que vam guanyar després de 4 o 5 anys, ara no me'n recordo, i va ser a partir d'aquella Copa de la Reina que vam dir, ostres, podem guanyar, saps? I ell ens va dir, veieu com realment podem fer alguna cosa? Llavors va ser com, vinga, va, seguim treballant, que portàvem ja treballat bastant, perquè havíem baixat, havíem pujat i bueno, va ser començar, vam començar a guanyar i després la Copa de la Reina, vam començar a guanyar la Lliga, després altres Copes de la Reina amb les lligues i ens han anat bastant, o sigui, hem anat guanyant bastant quatre lligues seguides, que costa molt. La gent es pensa que sí, sí, ja està seguit, us la regalen. No, no, nosaltres, i cada any ens costa més. O sigui, cada lliga que anem guanyant és més difícil que l'anterior, perquè clar, els equips ens volen guanyar i nosaltres, doncs, evidentment, cada vegada ens costa més. Però bueno, amb el Xavi estem treballant i ell ens exigeix el fet d'això, que hem de guanyar i amb la feina ben feta i treballant cada dia com ho estem fent, doncs, que els fruits acabaran sortint. Pues el hecho de ganar cuatro ligas al final se refleja que el trabajo durante todos los años ha estado bien hecho y que, bueno, que la gente que ha ido viniendo a lo largo de los años pues que ha ayudado a conseguir esas ligas, tanto las que estaban al principio el primer año mío como las que estuvieron el año pasado. Sin el trabajo de esa gente no se hubiera conseguido nada. Bueno, nosaltres quan el primer any que hem guanyat la Lliga, la Champions, era un regal per nosaltres, era a veure què és això, a veure què ens trobem i ens toca l'Arsenal, clar. Dius, bueno, i llavors ja vas sabent que fora d'aquí estan preparats d'una manera diferent, no que siguin millors ni pitjors, sinó que estan més ben preparades que nosaltres. I bueno, el primer any el vam agafar així com de novates, no sabem ben bé què està passant ni res, i va ser els anys següents que vam dir, bueno, anem a veure si podem fer alguna cosa més, i bueno, pues, treballant i això vam arribar fins a quarts.
Enguany i en els propers anys arribar a una final de la Lliga de Campions femenina és el repte més gran en aquesta nova dinàmica professional del club i de la secció. Fins ara l'equip femení blaugrana ha jugat 3 edicions de la màxima competició continental i fins ara el sostre correspon a fa 2 temporades, quan l'equip va arribar fins als quarts de final. Els Wolfsburg, futur campió, va eliminar les de Xavi Llorenç. El curs 2012-2013, el Barça va debutar a la Women Champions League. Les londinenques de l'Arsenal Ladies van passar per sobre del ministeri i el 0-3 per a les londinenques va ser definitiu. Allà es va poder veure la distància física i futbolística dels equips europeus respecte al Barça i al futbol femení espanyol. La següent temporada la cosa va canviar, i per bé. El sorteig va aparellar el campió danès, el Bromby, i el campió de la Lliga Espanyola. 0-0 a l'anada al mini i apurat empat a 2 a terres daneses. El Barça va superar la primera eliminatòria europea a la segona temporada de la Champions i per fi va poder marcar els primers gols. Els vuitens de final anaven directament cap a Suïssa i cap a la ciutat de Zúric. Amb la confiança del partit davant les daneses, el Barça es va imposar a la ciutat helvètica per un clar 1-3. A quarts, el Wolfsburg va deixar fora del somni d'arribar més lluny. La lògica es va imposar i el global de 5-0 demostra la superioritat alemanya. La passada temporada l'equip es va quedar a mig camí, de la primera i segona. Es va arribar a 8 anys de final, un esgraó per sota del previst. La primera ronda va fer que l'equip anés a jugar a Praga davant l'Eslàvia. La superioritat tant a l'anada com a la tornada va ser forta per a les blaugranes. 0-1 a l'anada, jugada a terres de la República Txeca i 3-0 al mini. Les angleses del Bristol eren les següents. Per arribar al somni de tornar a jugar als quarts de final. A l'anada un gol en pròpia porta de Marta Corredera feia que el Barça acabés perdent per un injust 0-1. Les de Xavi Llorenç eren superiors a les de Bristol, però quedava el partit de tornada per demostrar-ho. Vicky Lozada avançava el Barça i igualava l'eliminatòria. Un penal comès per Melanie Serrano a la segona part feia que Watts empatés el partit. En l'últim segon de l'afrontament, Núria Garrote va poder marcar l'1-2, però la pròpia Watts treia sota pals el xut que donava la classificació. Esperem, en tot cas, que les experiències viscudes en aquests darrers anys a la Women Champions League facin que enguany i, com a mínim, el Barça torni a plantar-se als quarts. De moment, el primer viatge serà molt lluny, a l'Azerbaiyán. El canvi que hem vist nosaltres és el fet de sortir fora d'aquí i ja no només com treballen i com estan, sinó la gent de fora. Els partits no omplíem els estadis perquè jugàvem a estadis molt grans, però sí que hi havia moltíssima gent, de 6.000, 7.000 persones. Clar, aquí al ministeri amb prou feines en tenim 1.200. I amb això et veus que fora d'aquí tenen una cultura diferent a la nostra. Però bueno, el que intentem nosaltres aquest any serà que la gent vingui, que la gent vingui al ministeri, que ens vegi, que vegi que juguem bé futbol, que si t'agrada el futbol doncs pots venir a veure'ns. A veure, al principi, entre les incorporacions, que són 7 jugadores noves, les 3 o 4 que tenim del B, tot això necessites un temps prudencial perquè tot funcioni bé. A més, tots aquests hàbits i aquestes dinàmiques noves, necessitarem un temps d'adaptació, però jo crec que ja tenim la base bastant feta. Tenim un equip per lluitar per la Lliga, tenim un equip per lluitar per la Copa de la Reina, i tenim un equip digne per anar per Europa. Bueno, el repte que tenim és millorar el que ja vam fer. O sigui, vam arribar a quarts i intentarem tornar-hi a arribar. Si podem passar ja seria, bueno, espectacular, però bueno, ho intentarem. Clar que sí que també va molt depèn del sorteig, de qui et toca, perquè si toques amb un equip alemany i ja només sortir dels 16ens és més complicat, perquè vulguis o no, encara que no ens treballem molt, elles van per davant nostre. Ho intentarem segur i lluitarem per arribar més lluny. Ojalá nos ayude. De hecho, el objetivo es ese, llegar como mínimo a cuartos en Champions, y si lo podemos mejorar, pues sería la clave también ahí. L'objectiu curt és cada dia jugar millor i enganxar més gent perquè vingui a veure el futbol femení. I si és a un plaç de 4 anys, jugar una final de Champions.
Doncs ja ho veieu, nous objectius i grans reptes per aquest equip, que des de fa 10 anys no fa més que créixer com l'espuma. Aquesta temporada s'han posat una gran fita que s'ha d'aconseguir de mica en mica, com a mínim arribar als quarts de finals de la Champions, que es va jugar aquí en el miniestadi, i per què no, d'aquí 3 o 4 anys, arribar a la final de la Champions. Elles mateixes ens ho explicaven, necessiten més que mai el recolzament de l'afició, que com a la resta de països europeus s'omplin els estadis. Ara són professionals i la fita està cada vegada més a prop.